Es compleix un any que Mustafà Ben El Fassi Mesor guanyava les eleccions a la Sindicatura de Greuges de Terrassa, convertint-se així en el primer síndic musulmà de tot l'estat espanyol. 12 mesos després, Mesuar guarda un record molt positiu d'aquell dia. Del 21 al 30 de desembre, el festival Al Centre és Nadal proposa una vintena llarga d'activitats de màgia, cultura i entreteniment. Algunes seran itinerants, i no només serà al centre. Els eixos comercials dels barris també programen les seves activitats per donar vida en unes dates tan especials. Música clàssica, teatre, espectacles familiars, tributs i la temporada BBVA de dansa omplen la cartellera per l'any vinent a la Factoria Cultural. Una programació amb més de 30 espectacles pensada per a tots els públics i marcada al calendari de gener a juny de 2024. Però si encara no he fet res! Mireu, ara ja t'he pensat. Hi havia el gran pallasso. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. L'accés a l'habitatge és la principal assignatura pendent de Terrassa. Així de clar i contundent ho diu el síndic municipal de Greuges, Mustafà Ben El Fassi, quan tot just es compleix el primer any des que va accedir al càrrec. Durant tot aquest temps, el defensor local del poble ens ha fet balanç de la seva experiència en el càrrec. Avui fa un any que Mustafà Ben El Fassi Mensuar guanyava les eleccions a la Sindicatura de Greuges de Terrassa, convertint-se així en el primer síndic musulmà de tot l'estat. 12 mesos després, Mensuar guarda un record molt positiu d'aquell dia. Amb molta alegria i molta il·lusió ser síndic d'una ciutat on desenvolupat la meva vida laboral, i familiar, diguem-ne, que el meu fill i la meva filla s'han nascut aquí en Terrassa i estic molt agraït, diguem-ne, a la ciutadania de Terrassa. En realitat, el nou síndic va prendre possessió del càrrec el 16 de febrer, després que el ple municipal el confirmés per unanimitat. D'aquests 10 mesos d'exercici, Mensuar destaca l'accés a l'habitatge com el front prioritari que ha d'abordar la ciutat. El tema estrella de Terrassa és habitatge. També més d'emergència amb els seus criteris, falten molts canvis en aquesta direcció. De canvi d'ordenances, de criteris, per exemple, la missa d'emergència per a moltes persones és injust i sobretot algunes situacions que no són compatibles amb la realitat de la família que estem vivint aquí en Terrassa. El síndic terrassenc es declara molt satisfet del traspàs de poders amb la predecessora al càrrec, la Isabel Marquès, així com de tot el que està aprenent del contacte amb l'entramat social de la ciutat. Mustafà Ben El Fassi Mensuar és educador social i llicenciat en química. I d'un nom propi, del Mustafà Ben El Fassi, a un altre, el diplomat en òptica per la Universitat Complutense de Madrid, César Villa Corral, ha rebut el guardó del Premi Internacional de l'Optometrista de l'any 2023 en un acte que s'ha fet aquest dijous a la sala d'actes del campus de Terrassa. Amb aquest premi se li ha reconegut la seva dilatada experiència com a professor, investigador i especialista clínic en contactologia i control de la miopia. Algunes de les especialitats de César Villa abasten les lents de contacte o la cirurgia refractiva. El Premi Internacional a l'Optometrista de l'any és un guardó impulsat per la FOT en reconeixement de la tasca i aportació acadèmica i professional de reconegut prestigi internacional. El lliurament del premi coincideix amb l'acte de graduació del curs acadèmic de la FOT i la persona guardonada imparteix la conferència inaugural. Els eixos comercials de Terrassa es preparen per viure un Nadal ple d'activitats. Més de 70 activitats dinamitzaran la ciutat. Per primera vegada, l'Ajuntament ha signat un conveni específic amb entitats per impulsar el festival Al Centre es Nadal i la Fira de Nadal Sostenible. Ja fa 3 setmanes que la ciutat s'omple de Nadal
i que els trenets circulen per tots els districtes. L'ambientació és sobretot visible al centre, però a mesura que s'acosta el Nadal, els eixos comercials també van fent propostes per dinamitzar els seus barris. Del 21 al 30, el festival El Centre és Nadal proposa una vintena llarga d'activitats de màgia, cultura i entreteniment. Algunes seran itinerants i altres es faran als jardins de la Casa Alegre, la plaça Salvador Espriu, la de la Torre del Palau i el Passeig. També l'habitual cerca de caganers pels aparadors i un calendari d'advent a Instagram amb sortejos de regals. A banda de la quarta ruta gastronòmica de vermuts, que acaba diumenge, el Gremi d'Hostaleria proposa una Fira de Nadal sostenible a la plaça Nova del 21 de desembre al 4 de gener. Hem signat convenis específics per tirar endavant amb aquestes entitats aquestes dues noves activitats, aquestes propostes, considerant que aquest és el nostre model a seguir. És una coorganització del Nadal a la ciutat, de la mà administració, institució, amb el nostre teixit comercial. Són una contribució significativa a la vida de la ciutat, creant un ambient càlid i oferint entreteniment, cultura i diversió a la ciutadania amb una especial mirada pels més petits de la ciutat. L'Ajuntament és i sempre estarà al vostre costat per col·laborar amb un Nadal, per fer-lo possible d'aquestes activitats. A Can Aurell s'organitza un concert d'òpera, una instal·lació fotogràfica de David Millán i activitats més habituals com un concurs de cerca de tions, parades comercials i solidàries i tallers. Els comerciants de Sant Pere Nord proposen per la setmana que ve a la plaça Primer de Maig una cantada de Nadales, un mercat, una festa infantil i una cercavila amb els diables del barri. Aquest Nadal serà el primer de la nova Associació de Comerciants de Can Boà de Ponent, que s'estrena amb un tió gegant aquest divendres. Als mercats municipals, el de Sant Pere organitza una cantada de Nadales i una cagada de tió i sorteja regals i vals de compra. El de la Independència, tallers infantils, els tres propers dissabtes. Un altre dels forns que va tancar a l'estiu, el forn de la Rasa, tornarà a aixecar la persiana al febrer. Ho farà de la mà de la cadena de Barcelona Turris, que d'aquesta manera incorpora Terrassa a la seva xarxa d'obradors. A diferència del forn que va tancar, el nou serà només espai de venda, com tots els de la cadena Turris, i no oferirà servei de cafeteria. El forn de la Rasa va tancar el juliol després de 71 anys d'activitat per la jubilació del propietari i la manca de relleu generacional. L'encariment de les matèries primeres i del cost de l'energia tampoc no va fer possible traspassar el negoci a uns altres propietaris. Turris té 26 forns a Barcelona, 4 a Sant Cugat i un a Sabadell, a Granollers i a Badalona. Fora de Catalunya té 2 obradors a Madrid. De moment, la cadena no té prevista expandir-se a la ciutat amb altres noves obertures. Costures, aquest és el títol de l'exposició efímera que es pot veure a la plaça del Vapor Ventalló. Ha estat confeccionada per alumnes de l'Escola d'Art i Disseny de Terrassa i lliga el passat industrial de la zona concreta amb l'esperit nadalenc. El sostre del porxo de la plaça Vapor Ventalló crida l'atenció a una xarxa de fils verds fluorescents que s'entrellacen sense ordre aparent. És una obra elaborada per alumnes de l'Escola d'Art i Disseny de Terrassa. Es titula Costures i entronca amb el passat industrial d'aquest espai i també amb l'esperit nadalenc. De fet, l'obra s'ha presentat com un acte més de la campanya de Nadal en la seva inauguració, que ha comptat amb l'actuació d'alumnes de l'Escola Municipal de Música. Costures consisteix en un tramat de fils il·luminats amb llum fosca que els dona aquest distintiu verd fluorescent. La llum és un llenguatge universal, comunica, provoca emocions. La llum altera la percepció dels espais, genera atmosferes, evoca records i confereix sensacions. En funció de com il·luminem un espai, així serà percebut. I percebre implica veure, però també sentir. Els autors han volgut fer una metàfora de les connexions humanes que es donen aquests dies. Durant aquest Nadal volem destacar la importància de les connexions humanes i les emocions compartides. Les costures simbolitzen aquesta unió enriquidora, recordant-nos que cada puntada és una experiència que perdura en el temps. Quan veiem la nostra vida com un teixit de costures, recordem la màgia nadalenca i apreciem la bellesa de les petites coses i les relacions humanes. L'Escola Municipal d'Art ja va col·laborar l'any passat introduint motius contemporanis a la campanya de Nadal. L'obra Costures és efímera. Si la volen veure, més val que s'apropin a la plaça del Vapor Ventalló o a la Rasa abans que desaparegui.
El Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, el NACTEC, ha acollit aquest dijous la taula rodona Segueix el fil, les protagonistes. L'activitat ha donat veu a 5 dones relacionades amb la indústria tèxtil que han parlat de la seva pròpia experiència i dels que creuen que han de ser els nous reptes en el sector tèxtil i els canvis socials que els han d'acompanyar. La taula rodona és el segon escenari de l'exposició Teixim Relats, que es pot veure al NACTEC fins al 24 de gener. Teixim Relats és un projecte que aborda i fa qüestionar al visitant el passat, el present i el futur de la indústria tèxtil catalana de forma reflexiva i experimental. El projecte gira al voltant de conceptes com l'eficiència, la innovació, la sostenibilitat, el reciclatge, la tecnologia, la sociabilitat o el gènere. Darrera jornada per Terrassa i Sant Cristòbal abans de les festes de Nadal. El Terrassa Futbol Club s'acomiadarà de l'any rebent diumenge a les 5 de la tarda a l'Olímpic la visita del Manresa, amb l'obligació de sumar els 3 punts si no vol encara enfonsar-se més a la zona de descens. Abans, però, a les 12 del migdia començarà el partit del Sant Cristòbal contra el conjunt tarragoní de la Pobla de Mafumet. Acomiadar-se del 2023 amb victòria és l'objectiu que s'ha marcat el Sant Cristòbal en l'últim partit de l'any al municipal de Can Anglada, el que disputaran diumenge contra la Pobla de Mafumet. Els parroquials, dotzens amb 15 punts, tenen només un menys que els tarragonins i, a més, tenen pendent el partit contra el Peralada. Els de Dani Andreu volen aprofitar la dinàmica negativa en la qual ha entrat el seu rival, que porta 5 jornades sense guanyar i també sense marcar, per emportar-se els 3 punts. Tenim l'oportunitat de tancar l'any amb bon sabor de boca. Sant Cristòbal ha de tornar a ser el que era i el que és i no deixar escapar més punts a ser possible, perquè si volem ser ambiciosos a la temporada que queda, doncs hem de pensar que aquí a casa no podem perdre més punts. El descans aquest ha anat bé per recargar piles a l'equip i doncs ara l'equip, jo l'he vist aquests dies entrenar amb moltes ganes i amb molta ambició per l'últim partit de l'any. Treure aquests 3 punts ens donaria una gran alegria i acabar l'any bé, vull dir, acabar l'any amb victòria es donaria un reforç a l'equip molt gran. Carlos Olmo segueix sent baixa i Mario Cantí es dubta després d'arribar amb molèsties de la concentració amb la selecció catalana amateur. El tècnic parroquial no s'ha mossegat la llengua. El que ha passat allà a València és tremendo. Una convocatòria de 8 jugadors i fer jugar els jugadors 2 partits en menys de 20 hores, això és una cosa que jo no acabo d'entendre-la, però bueno, algú me l'explicarà algun dia. Nosaltres els clubs i sobretot la junta directiva, que són els que carreguen amb la despesa de tot això, suposo que no estaran contents. Jo, almenys, com a entrenador, gens ni mica. Més enllà de les baixes a la plantilla, sí se n'han produït una al cos tècnic. El Sant Cugatenc, Àlex Baró, substitueix Mauro Daturi com a preparador físic. El gironí Ángel Berjaga Ruz dirigirà el partit contra la Pobla, que començarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir per la ràdio municipal de Terrassa. El Centre Excursionista de Terrassa, entitat que organitza la Vallès Drag Race, ha informat que la 10a edició no comptarà amb la cursa de 48 quilòmetres, la Vallès Drag Trail. El motiu, segons assenyala en un comunicat, es deu a les pressions que s'ha rebut any rere any per reduir les xifres de corredors i corredores a causa de la massificació del parc natural de Sant Llorenç del Munt i l'Ubac. Aquest fet ha posat en perill, segons diu la nota informativa, la viabilitat de l'esdeveniment. Tot i descartar la prova més dura, l'organització manté la resta de curses amb la novetat que les infantils es tornaran a realitzar el mateix dia que les d'adult, és a dir, el diumenge 25 de febrer. Així doncs, a les 9 del matí es donarà el tret de sortida a les diferents curses infantils i a continuació la Half Drag Trail de 25 quilòmetres des de Mura, l'esquena del Drac d'11 i la Drag Park de 5 des del Parc de les Nacions Unides. Diumenge arriba la 4a edició de la cursa solidària 1 quilòmetre, una vida a Terrassa, en la qual el 100% dels beneficis obtinguts a través de les inscripcions aniran destinats a la Fundació Vicente Ferrer. La sortida serà a partir de les 10 del matí a la plaça Vicente Ferrer, al barri de Sant Pere.
Aquest any, aquesta prova no competitiva presenta novetats. La primera és que els inscrits, que ja han superat els 370, han pogut escollir entre una cursa cronometrada de 8 quilòmetres i una caminada familiar de 5. El segon canvi respecte a les anteriors edicions és el recorregut, ja que transcorrerà pel Parc de Vallparadís. Aquesta jornada solidària és possible gràcies al suport de l'Ajuntament de Terrassa, al Consell Esportiu del Vallès Occidental, el patrocini de l'empresa rubinenca Germans Boada i la col·laboració de diferents associacions i empreses locals. La cantant i actriu basca Itziar Ituño apadrina la cursa i estarà diumenge a Terrassa. Cursando. Fotógrafo, le da la medalla que así que se verá. Que no había más. Mentre la Lliga de Waterpolo s'atura pels compromisos internacionals, la Copa Federació agafa el protagonisme i serveix als clubs per provar els esportistes de categories inferiors. El Club Natació Terrassa debutarà en aquesta competició al gener, les noies el dia 13 contra Catalunya i els nois el dia 11 contra el Mataró. Les lligues de divisió d'honor masculina i femenina de waterpolo no tornaran fins a finals de febrer, quan s'acabin les dues grans competicions de seleccions d'aquest inici de 2024, l'europeu i el mundial. Davant d'aquesta llarga inactivitat, alguns clubs catalans, entre ells el Club Natació Terrassa, disputaran la Copa Federació sense el concurs dels seus jugadors i jugadores internacionals. Aquest torneig organitzat per la Federació Catalana de Natació és un bon banc de proves pels tècnics de cara a provar waterpolistes de les categories inferiors. La competició femenina, formada per un grup únic de 6 equips, ja ha arrencat aquest dimecres amb un partit avançat de la segona jornada entre l'Atlètic Barceloneta i el Rubí i que ha acabat amb victòria de les Vallesanes per 10-12. El quadre que dirigeix Xavi Pérez i Eduard Vera no debutarà fins al 13 de gener a l'àrea olímpica contra el Catalunya. Dissabte hi haurà dos enfrontaments més, el Catalunya rep el Barceloneta i el Mediterrani jugarà contra el Sant Feliu. La Copa Federació Masculina la jugaran un total de 7 equips, també en un sol grup. Cap d'ells ho farà ja aquest mes de desembre i els primers partits seran al gener. El Club Natació Terrassa debutarà l'11 a l'àrea olímpica contra el Mataró. Els altres 5 equips participants són Barcelona, Catalunya, Rubí, Sant Feliu i Mediterrani. Teatre, música, dansa i molt més ompliran la FA Cultural fins al juny de l'any vinent. L'equipament de la Rambla d'Ègara ha presentat la temporada de l'any vinent amb noms destacats de l'escena artística, com ara, per exemple, Quim Masferrer, Àngel Llàcer i Dani Mateo. Música clàssica, teatre, espectacles familiars, tributs i la 41a temporada BBVA de dansa omplen la cartellera per l'any vinent a la Factoria Cultural. Una programació amb més de 30 espectacles pensada per a tots els públics i marcada al calendari de gener a juny. Entre les propostes més destacades, Quim Masferrer amb el seu espectacle Bona Gent el 9 de març, Àngel Llàcer amb l'Auca del Senyor Esteve el 27 d'abril o el Baclari el 24 de febrer. També hi ha espai per l'humor i els monòlegs amb Dani Mateo, Juan Dávila o El Sevilla. La 41a temporada de dansa comença el pròxim 20 de gener i fins al 7 de juny es programen 10 propostes diferents que van del clàssic al flamenc contemporani. La música hi serà present amb l'òpera, el gospel o l'Orquestra Simfònica del Vallès, que entre les seves tres propostes figura un concert per a piano de Chopin amb narracions a càrrec de l'actriu Emma Vilarasau el 8 de març. Entre els espectacles familiars, la proposta dels terrassencs Tub d'assaig 770 el 7 de gener i pels nostàlgics els tributs a Supertram, ABBA o els Beatles. La FAC tancarà el 2023 amb més de 40.000 espectadors, un 10% més que l'any anterior. La banda terrassenca de punk pop Panellet traurà un nou disc per al 2024 amb l'estrena del primer single La cançó d'un funeral, un tema que, segons el grup, és vàlid per viure tant des de l'alegria com des de la tristesa. Panellet, doncs, torna a l'escena musical després d'uns anys d'absència.
Aquest és el nou single del grup terrassenc Panellet. La cançó d'un funeral parla de conviure amb l'alegria i la tristesa alhora, perquè estar trist és tan vàlid com estar alegre. El nou tema serveix com a avançament del seu nou àlbum Sayonara, que llançaran al febrer de 2024. Un treball on han evolucionat cap a noves sonoritats, on s'integren recursos electrònics i sintetitzadors, donant lloc a una proposta que s'allunya dels seus orígens. Serà el seu tercer àlbum, que arriba 5 anys després del seu darrer treball discogràfic. La banda s'autodefineix com un grup punk dolç i l'integren el Pau del Toro, veu, guitarra i lletres, el Xavi García, bateries, i el Ramon Reina, el Galtes, baix i producció dels temes. Panellet va néixer com a power trio a Terrassa durant l'any 2016, l'any del seu primer LP, Aloha. I el 2018 van llançar el seu segon treball, Sputnik. El trio de Terrassa ha treballat en aquesta ocasió amb Marc Boira com a enginyer i mesclador i ha comptat amb la col·laboració de Berni Sánchez. Els teclats potencien noves sonoritats amb més recursos electrònics i sintetitzadors. La seu de la Delegació del Vallès del Col·legi d'Arquitectes a Terrassa acull fins al 22 de gener l'exposició Dibuixant la fàbrica, Vapor, Aymeric, Amat i Jové, de l'arquitecte Toni Cruselles. L'autor utilitza la tecnologia digital en una mostra amb un contrast important entre diferents tipus de dibuix. En el seu treball també destaca una cosa comuna a totes les imatges, com és la corba, un element fascinant de l'arquitectura de Montconill i que ha volgut representar mitjançant línies sempre dinàmiques en el dibuix i en les fotografies. Amb aquesta mostra, el Col·legi d'Arquitectes de Terrassa, de l'arquitecte Toni Cruselles, tanquem l'informatiu de Canal Terrassa. Gràcies per acompanyar-nos, que vagi bé, bona tarda i bon cap de setmana.